Ixa nòvia que el dissabte per la nit antes d'eixir a sopar, diu, ja està tardant més de lo normal, porta un paio d'hores. I en aquest moment sents que s'arrima allà, clic, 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 i ve hasta tu i diu, Miguel, pareix que estiga més gorda? Creus que estic més gorda? I se te queda eixa cara de xelor, t'entra una xelor des de les castanyes, que puja per ací, hasta entra per lo que és el coll, per ací darrere, no? I te se clava en el cervell i te quedes xelat. A veure què dius, a veure què dius. A mi m'agradaria dir, tinc cara de bàscula, és a dir, han nascut amb cara de bàscula, què puguem dir? Tinc cara de lo que és una bàscula, mireu bé, som iguals? No, no tinc cara de lo que és una bàscula, soc Nostradamus, adivina el futur, el passat. Redeix és una regla de 3 simple, que barbaritat. Agarres i si la setmana passada pesaves 50 i ara peses 52, 52 menys 50 són 2 quilos que efectivament peses de més. I vaja, mala sombra, mal parit. Clar, això no es pot dir, comprar-li això a una nòvia. A mi una m'ha de dir, a veure si és que la bàscula eixa està mal, eixa bàscula no està bé. Clar! Precisament n'hi havien 70.000 d'estes i vaig a tirar jo mà de comprar la que precisament no funcionava i vaig és esta, que et dona el cas també que quan me pese jo diu correctament el que pese i quan tires mà tu pues diu el que li dona la gana, no? Diu, bueno, va, avui diré 3 quilos més, va, se fica allí en plan guai i diu, va, vaig a fer una puta, va, avui vaig a dir 3 quilos més, va, tira, va. I així no te pega un susto. N'hi va una altra nòvia que un dia me va dir això és que és deguda al canvi de la llei de la gravetat. O sigui, la llei de la gravetat ha canviat la llei de la gravetat en aquest moment per tu, per fer que peses més, o la lluna que está en Marte, en conexión con Marte a una distancia X distante, pues ha fet que ara baixe la marea i entonces peses més, Que barbare. Mira, hi ha una tècnica, la tècnica del sac de crilles. Si la bàscula no funciona, tècnica del sac de crilles. Agarra un sac de crilles, te'l fiques així a l'esquerra. Que te pareixerà el sac de crilles? Efectivament, has engordat. Que ahí al costat te fiques un fil de ram. Que te paixerà el fil de ram? Pues no has engordat. Ja que les bàscules no vos servixen, pues fem la tècnica del sac de crilles. Ja hi redeixer està una setmana unflante a socarrar de la paella, a donuts, a gois de llet en magdalena i xocolata, redeix, no vas estar gorda? A cacaus, tramussos de les festes, ai, no vas estar gorda? Clar que estàs gorda. Si ho diu la bàscula ho ha dit. I quan la bàscula ho diu és que estàs gorda. No m'ho preguntes a mi, perquè jo no tinc cara, tinc cara de lo que siga, de tot lo que tu vulguis, però de bàscula no, Que barbaritat, preguntar-li a un novio si pesa més havent bàscules, I si no, la tècnica del sac de